Últims retocs per finalitzar la primera fase de remodelació del carrer de Sant Joan de Malta amb la plantació del nou arbrat i l'adequació de la xarxa de rec. Aquesta primera fase ha renovat el tram comprès entre els carrers de la Verneda i de Guatemala, que té una longitud de 380 metres. La reforma ha configurat la via en plataforma única, ampliant significativament les voreres, donant preferència al vianant i millorant l'accessibilitat. També s'ha renovat la xarxa de clavegram i l'enllumenat, amb la instal·lació de nous fanals de sistema LED.